portem treballant durant tot el curs, és una feina dura perquè s'han hagut de posar d'acord en moltes coses, han hagut de produir els productes, s'han format per saber fer la publicitat, el logo. Bueno, és un projecte que té molt de pes aquí a l'escola i clar, ara és el dia més important de tot el projecte, la venda dels productes, que estem molt contents perquè ha vingut molta gent i els estem venent tots. Viuen tot el procés, des del començament, de veure quina idea han de tenir, perquè cadascú ha de pensar la seva idea, després és molt bo per posar coses en comú, més que per això una cooperativa, no? Que no és jo he pensat, jo faig, sinó que s'hi fa treballar en equip, s'hi fa veure els problemes i els avantatges d'això, de treballar en equip, i està bé perquè realment ho fan com molt realista, no? De crear la cooperativa en l'Ajuntament, de fer la inscripció. Estem venent imants, guardioles, portatablets i portamòbils. Hi ha uns portamòbils que els pots decorar tu a la teva manera i fundes de mòbils. Quan ets gran també tens que prendre decisions, potser també treballes en una empresa, jo crec que em servirà. Molt divertit, ha estat molt xulo crear els productes, vendre, repartir els papers amb les fotos dels productes i tot en general. Per les coses que jo els he preguntat, sobretot el treball en equip, a l'haver de decidir les coses de forma democràtica, que això és una cosa que acostuma a costar, i el fet de poder fer una cosa conjuntament, d'arribar a un objectiu i d'haver-ho treballat durant un any perquè el sentit de l'esforç, doncs evidentment els ha agradat. Està molt bé perquè comencen des de la fundació de la mateixa cooperativa fins tot el transcorregut fins que acaba amb el dia d'avui que fan la venda. De fet, és un tema que ells ho treballen molt perquè des del principi busquen el seu objecte, les seves coses per poder vendre i després fan tota l'execució i penso que per ells és molt interessant.